Doncs soc la Cecília Calvo, soc professora de matemàtiques i quan dic professora parlo de professora de nens en l'educació obligatòria, però també mestra de mestres, professora de mestres. He fet formació de mestres des de fa molts anys. I vaig començar a l'any 89 i fins aquí amb 2 o 3 petites interrupcions, però mai més d'un any. No pot viure sense entrar a una aula durant més de temps que aquest. La meva experiència com a alumna de matemàtiques no va ser massa espectacular. No tinc records així molt marcats de les matemàtiques ni a primària ni a secundària. Està clar que no em costava, i no recordo haver estudiat mai per classe de matemàtiques fins el gran moment d'arribar al batxillerat. Ahir sí que tot va canviar. Jo vaig ser molt més conscient de la meva relació amb les matemàtiques a partir del batxillerat i van ser les primeres vegades que vaig entendre que això era una cosa que s'havia d'estudiar i no solament estar a classe i després quan amb això tenia prou. Va ser un xoc important per mi el batxillerat, van ser les primeres vegades, les meves primeres vegades de moltes coses en relació amb les matemàtiques en el batxillerat. Vaig suspendre un examen per primera vegada, vaig haver de matinar per estudiar, vaig trobar-me que m'explicaven coses que no entenia i que per tant havia de tornar a casa a intentar entendre-les. Vaig accedir per primera vegada a buscar ajuda perquè algú m'ajudés amb un professor particular. Tot això va passar durant el batxillerat, però aquests 2 anys també van ser els 2 anys que vaig descobrir que si treballava ho podia aconseguir i que vaig veure que realment m'agradaven molt les mates i que se'm donaven bé, no? I que vaig començar a avaluar els professors que tenia, si ho feien bé, si no ho feien bé. Va ser una època molt de canvi com a alumna, el passatge de la secundària obligatòria al batxillerat. Sí, això va començar quan he dit en l'Institut de Professors Artigas, que l'abreugem com a IPA, que no és una cervesa sinó un centre d'estudis. Doncs ahir vaig tenir 4 cursos de didàctica. És uns estudis de 4 anys i cada any tens uns estudis de didàctica. I sempre combinen la pràctica amb la reflexió més teòrica. I ahir vaig començar a tenir, contacte amb coses de didàctica que potser eren com molt pràctiques, no eren teòriques, no eren, teories per l'aprenentatge de les matemàtiques, però havia alguna coseta i el cert és que algunes de les professores que vaig tenir ahir de didàctica ja venien de tant en tant a Europa a fer algun congrés, alguna cosa, i ja tenien com més idea de les coses que s'estaven fent en didàctica a les matemàtiques en el món. A més, una cosa que és molt graciosa, aquesta no se m'havia acudit comentar-la, és que jo, és 5è, però és primer de batxillerat per vosaltres, aquest curs que va ser el primer que vaig suspendre l'examen i tot això, sí, de geometria, perquè el llibre que fèiem servir era el llibre del Puigdàlber. D'acord? I clar, o sigui que el meu contacte amb el Puigdàlber no va ser a partir de la didàctica o de l'ús de materials manipulatius o del decàleg per l'ensenyament, sinó va ser a través de les matemàtiques més dures de l'ensenyament de la geometria i un llibre clàssic que té. Però bé, o sigui que ja ens sonaven aquests noms, no? Encara que sigui allà en Uruguai, igual sonaven aquests noms de gent europea que estava fent didàctica. Quan a mi em pregunten això de si hi ha algun mestre que m'hagi marcat, la resposta és que sí, però el cert és que no estan mestres que hagin sigut mestres meus, sinó mestres que m'han marcat com a companys. Per tant, mestres que m'han marcat, sí, molts, però
treballant junts, sí? De tota manera, fa un moment recordava que en una campanya que vam fer per saludar als mestres en el Dia del Docent, que crec que és en octubre, els primers dies d'octubre, i vaig recordar això, i és cert que hi ha dos mestres meves a les que les volia donar les gràcies, diguem, en aquell moment, i que són ara també referents que em van marcar, però no van ser mestres de matemàtiques, sinó mestres de didàctica, o mestres de matemàtiques quan jo ja estava pensant en ser professora, perquè la mirada que jo tenia sobre la feina que feien era molt diferent que quan estava a l'escola. Aquestes mestres, per exemple, recordo la passió d'una d'elles, per sobretot, que em va... és que m'hagués encantat que aquesta mestra, que es deia Viva Gilboi, hagués conegut l'Anton Aubanel, diguem, ja no es pot fer perquè la Viva va morir fa uns anys, però és que en realitat eren ànimes bessones, no? Aquesta idea de donar saltets d'emoció en l'aula i transmetent això. A la Viva li agraeixo molt això, el rigor per una banda, però per una altra banda l'entusiasme que transmetia. I després a la Edda Rodríguez, que va ser, diguem, la mestra que em va explicar que tan important era planificar les classes, que tan important era pensar en cuidar molt bé la pissarra que tu escrivies, no? Perquè d'ahí era el que els alumnes mirarien i que per tant no podia ser poc polida, havia de ser ordenada. Totes aquestes coses les vaig aprendre de la Eda perquè a més m'anava a veure fer classe i després el feedback, el retorn i tot això eren molt interessants. Per tant, a la Viva i a la Edda diria que podria identificar-les com les referents. He de dir que també em va marcar molt un professor, diguem, del que no diré el nom, perquè encara que jo li agraeixo moltíssim, perquè jo crec que amb ell va ser que quan estava a batxillerat vaig acabar decidint que jo em volia dedicar a les matemàtiques, perquè em feia gaudir moltíssim del que passava en l'aula, però em va marcar, i el tinc molt record d'ell, perquè jo en alguns moments pensava que feia classe només per mi. Érem com 40 en la classe, no? Però ell feia classe només pels que l'entenien, diguem, no? I per tant per mi va ser molt referent en el sentit de que em recordo d'ell i dic, jo no puc fer això, perquè ell tenia les condicions perquè li agradessin les matemàtiques a moltes més persones en aquella aula. Però el tipus de discurs que feia era un discurs que arribava només a aquells que ja estaven motivats, diguem, d'abans. I per tant és un referent, però no vull dir que un referent negatiu, perquè ja et dic que per mi és molt positiu. Hi ha coses que recordo que ell feia a classe que les intento fer, no? El ser molt transparent. Per exemple, era la primera vegada que jo veia un professor que m'explicava per què les coses funcionaven. I en aquest punt, diguem, li agraeixo molt. Però també reconec que a mi no m'agradaria ser una professora que només li parla al 10% de la classe. Jo vull ser una professora que li parla a tots, diguem, no? Que té en consideració la diversitat, diguem, en tots els sentits. No la diversitat de que hi ha alumnes que tenen molta facilitat i alumnes que tenen moltes dificultats, sinó que hi ha alumnes que són més visuals i altres són més numèrics, o alumnes que tenen uns interessos i uns altres, i per tant, diguem, el record d'aquest mestre m'ajuda, diguem, a ser molt més conscient de a qui li vull parlar quan estem fent classes. Doncs mira, és divertit perquè no és la primera vegada que em pregunten quina és la millor classe que he fet en la meva vida. La classe de la meva vida espero que sigui la de demà, diguem, no? Perquè jo totes les classes surto amb sensació, ai, hauria d'haver fet millor això, i espero que la de demà sigui una miqueta millor. Per tant, en aquest sentit, doncs podria donar aquesta resposta, però bueno, em sembla molt preparada, no? I molt complaent. Tinc classes que he gaudit molt i les gaudeixo fins i tot quan les repeteixo. Habitualment estan lligades a tenir algun material manipulatiu,
i alguna tasca rica en relació a aquest material manipulatiu, no? Vaig quedar molt contenta de la classe aquella que vam fer en l'escola en la que treballo ara i que van venir el Creamat a gravar-la, perquè a vegades passen aquestes coses que tens una classe en la que te sents, oh, mira, força bé, hauria d'haver fet alguna cosa millor, però força bé, i que vingui un dia amb càmeres i que te la graven, doncs és com ideal, perquè en 30 i pico d'anys que faig classe, òbviament que aquesta no és la millor, però mira, aquesta la puc recordar millor que les altres. Que fer matemàtiques té una resposta diferent en l'escola que en l'acadèmia. L'objectiu és principalment donar-li als alumnes totes les eines perquè quan acabin, diguem, tota la seva etapa obligatòria, tinguin tota la llibertat de triar què volen continuar fent. Sí? Que si volen deixar d'estudiar, doncs el que tinguin són les eines bàsiques per moure's en la societat, però si volen continuar estudiant, que no decideixen què volen estudiar segons no tinguin mates o tinguin mates, perquè la veritat és que això fa molt mal, no? El determinar la vocació d'una persona simplement perquè vol evitar les experiències traumàtiques que ha viscut a l'aula, i això crec que és un objectiu molt clar. Per tant, per mi, fer matemàtiques és això, és desenvolupar aquests coneixements que ha de tenir la persona de 16 anys en acabar, i això no es pot fer a quart, això s'ha de fer des que els nens tenen 3 anys, has d'anar fent coses perquè quan arribin als 16 tinguin aquestes eines, no? I per tant per mi és fonamentalment això. Quan he dit diguem, coneixements, són coneixements a nivells de continguts, però també coneixements a nivell de processos, no? Saber enfrontar-se a una situació que no saben com resoldre i veure que això és el bàsic en la resolució de problemes, enfrontar-se a alguna cosa que no saps resoldre, diguem, i veure com fas utilitzar les teves eines per intentar apropar-te a la solució, o raonar, o connectar, o representar. Totes aquestes coses també entren per mi dintre dels coneixements que ha de tenir una persona als 16 anys, perquè segurament quan un adult no utilitza la resolució d'equació de segon grau o l'estratègia per calcular el màxim comú divisor, però sí podrà utilitzar, diguem, entendre un raonament, una deducció, diguem, una manera de treure-li tot el profit a les coses que sap per resoldre problemes que encara no sabia que sabia resoldre. Jo crec que l'ensenyament de les matemàtiques està plagat de mites, i hi ha mites en tots els sectors, Hi ha mites en els alumnes, sí? Que pensen que mirant el mestre resolent un exercici en la pissarra, doncs ell sabrà resoldre, no? I per tant, el mite principal que jo vull, diguem, trencar en els meus alumnes és a classe venim a pensar, no vens a imitar, no vens a fer mímica de la manera en què jo resolc problemes. Hi ha mites entre els professors, no en tots, però hi ha mites entre molts professors que també m'agradaria trencar, i un podria ser els materials manipulatius són només per nens petits. No, els materials manipulatius podem portar-los a l'aula, diguem, de batxillerat. El grup Cúbic de la Universitat de Barcelona té moltíssimes activitats per fer amb material manipulatiu a l'aula de batxillerat, diguem, no? I fa un moment vaig recordar el CIBEM de l'any 2013, després vaig recordar el del 2025 i ara recordaré el CIBEM del 2017, que va ser en Madrid, i que va haver un taller de materials manipulatius per batxillerat que feia el Cúbic, que ni tan sols vaig poder entrar de tanta gent que havia. Clar, a aquesta gent no li he de destruir el mite aquest, perquè aquests són tots conversos, ja saben això, però hi ha moltíssimes mestres en el nostre entorn
que encara pensen que els materials manipulatius és cosa de nens petits. Diguem, i aquest és un mite. I me falta, he dit, alumnes, mestres, i falta la societat, les famílies i tot això. I jo crec que el mite principal és que el que tenen en l'imaginari de què és una classe de matemàtiques és el que són les bones classes de matemàtiques. No hi ha espai per la transformació de l'aula, diguem, en aquests mites, no? Nens tots asseguts en fila, mirant cap endavant, un mestre fent coses en la pissarra i els nens aprenent trucs de memòria per poder vomitar-los en l'examen i tot això. Per tant, si s'agradés fer, diguem així, trencar mitos, o sigui, tindríem feina cada dia, cada moment, perquè n'hi ha moltíssims al voltant de l'educació matemàtica. Havia comentat una cosa que per mi és important dels materials manipulatius, que és la relació entre el material manipulatiu i el material virtual. Sí? Doncs aquest és un element, diguem, és una parella per mi que van juntes i se complementen en si mateix, una a l'altra, no? Per exemple, quan tu has fet servir material manipulatiu a l'aula i després vols fer la conversa, la posada en comú amb tots els alumnes per destriar d'això que ha passat per les seves mans i tratar d'extreure, diguem, el coneixement, diguem, no? Propi de les propostes de construcció guiada del coneixement. Els nens juguen, representen, però després hem d'abstreure. Moltes vegades en aquest moment d'abstracció, treballar amb material sobre la taula petita que cau no és bo i per tant tenir un simulador virtual d'aquest material permet molt bé la comunicació. Altres coses que li passa al material virtual és que a vegades no tenim prou material manipulatiu en l'aula i el material virtual te substitueix, o sigui, pots mostrar un geoplà fet amb claus com el que havia fet el Gateño i després treballar amb els alumnes amb geoplans virtuals. Per tant, no em posaré a dir totes les avantatges que crec que té treballar-los conjuntament, però hi ha altres coses importants del material manipulatiu, que són el fet de que pot estar presents en totes les activitats de petits i grans, però que tenen múltiples vides, no? Suposo que si escoltem a l'Antonio Banel sempre explicarà que els materials manipulatius tenen un naixement, quan el portes a l'aula per primera vegada, una vida i després tenen un amor, que és quan ja no necessites el material manipulatiu perquè ja has fet la representació i l'abstracció. Però, a més, de vegades aquest material manipulatiu surt, no? Per exemple, els cubets encajables tenen vida en infantil, però també en primària, però també en secundària, o el mateix tàngram, no? Que el pots utilitzar per fer figures geomètriques o per fer fraccions al final de primària o per fer nombres irracionals al final de secundària, no? Aquesta idea de que els materials manipulatius no és l'important el material, sinó que és la bastida que tu poses al voltant d'aquest material el que el fa que sigui molt ric. I per tant, jo crec que els materials manipulatius tenen tantes vides com els mestres vulguem incorporar-los en una activitat rica i acompanyar-los de bones preguntes i preguntes interessants. Una activitat rica, però sobretot no és una activitat més difícil que les altres, no? Les activitats riques són activitats que responen molt millor a objectius més amplis del que és fer matemàtiques, no? I que tenen molt millor la diversitat en l'aula, sí? Exemples clars, no? Nosaltres sabem que la pràctica, perquè una cosa quedi consolidada, la hem de practicar periòdicament en el temps, sí? Però sobretot quan estem practicant una cosa molt lluny de la seva construcció, la varietat de coneixement que tenen els alumnes d'una mateixa classe sobre això que volem recordar és enorme. Hi ha alguns alumnes que no la van entendre quan el vam construir i que aquesta activitat hauria de ser una oportunitat perquè construeixin el que s'havien perdut l'oportunitat. Hi ha alguns que només necessiten refrescar. Hi ha uns altres en què això ho tenien molt assolit
i no ens podem donar el luxe de que aquests alumnes acabin la classe sense haver après res. Sí? Moltes vegades, quan parlem de la diversitat, atenem, i amb tot dret, els nens que tenen dificultats. I ens neguem a pensar que un alumne hagi estat en una hora sencera de classe i no hagi après res perquè no ha entès res. Sí? No pot passar, hem de fer coses, però també hem de fer coses per a aquells nens que es passen una hora sencera en l'aula sense haver après res, perquè tot el que estem fent està orientat a un altre tipus d'alumnes. Les activitats riques són activitats que tenen, per el tipus de preguntes que fem, possibilitats, potencial per atendre a tots els alumnats. I per tant, per mi és això, no és una activitat que no l'enriquim posant-li més dificultat o més aprofundiment, sinó que l'enriquim en el sentit de que la fem molt més diversa, en el sentit aquest de que atén objectius diversos provocats pels alumnes que tenim a l'aula. En l'actualitat, jo crec que el repte més important en què ens enfrontem, en què fem front les persones que volem transformar les aules de matemàtiques, és superar la crispació social que pot, paralitzar-nos, no? Que pot evitar que, malgrat que tinguem currículums, que siguin favorables perquè visqui el canvi. Malgrat que tenim companys que estiguin disposats a canviar les seves aules, malgrat que hi hagi un munt de condicions que semblarien que són idònies per fer un pas endavant, el meu repte principal és superar la por a que et critiquin, no? Perquè crec que en aquest moment, socialment, no és només en educació matemàtica, qualsevol cosa que facis tenen molta més visió, o tenen molta més escenari, les crítiques que no són constructives, que això que ens ajuda a avançar. I per tant, jo posaria en aquest punt el repte principal que té l'educació matemàtica. La investigació ens va donant eines, el currículum ajuda, hi ha companys que tenen el coneixement i l'actitud i el temps i les ganes per fer els canvis, però de vegades ens paralitza que en les xarxes socials, un pensament més conservador, més anquilosant, ens tregui ales. Fa un moment havíem esmentat que la tecnologia era un molt bon complement dels materials manipulatius, però la tecnologia té un paper, en l'actualitat que és que va molt més enllà d'això, no? I fins i tot no només va molt més enllà dels materials manipulatius, sinó que va més enllà de les coses que fa la tecnologia molt més ràpid que nosaltres, com és calcular, per exemple, sí? En nens petits, o derivar per nens més grans, no? El que dona la tecnologia, per mi, és l'oportunitat d'obrir finestres de l'aula, sí? Per exemple, és molt difícil tenir en l'aula un antiprisma per mostrar, sí? Però la tecnologia em permet no només mirar la imatge d'un antiprisma, sinó veure un GIF d'un antiprisma, on aquest antiprisma es va girant i tu el pots visualitzar, o on es va desplegant i tu veus el desenvolupament, l'anet d'això. És com ampliar tots els recursos que tu tens, no? És la idea de que davant de la contingència d'un alumne que et pregunta una cosa que no veu, tu puguis obrir un entorn manipulatiu o una pàgina de recursos visuals com podria ser un Polypad o una cosa així i mostrar-la, incluir-la, no? I per mi, les capacitats en la visualització són realment molt, molt, molt importants i les destacaria. I això no és nou, Això, quan jo vaig explicar que venien en el 95 cap aquí,
era una de les coses que s'estudiava, diguem, com la visualització, diguem, jugava un paper molt, molt important, i per tant jo crec que la tecnologia el que ha posat és a l'abast d'un profe que té un ordenador en l'aula i fa una cerca rapidíssima en Google, portar a l'aula aquests elements que li permeten visualitzar als alumnes el que està dient, diguem, no? Imagina't el fet de jo vaig fer la tasca de les taronges l'altre dia, però imagina que un professor no té taronges per tots els seus alumnes. Podria, com a mínim, doncs, mostrar un vídeo on el fan altres alumnes, i això és perquè tens un projector en l'aula, perquè tens, diguem, aquestes coses és que em sembla, diguem, que és com intentar tapar el sol amb una mà, negar-se, diguem, a que la tecnologia sigui una part molt important. I no estic parlant aquí de pensament computacional o d'aprendre a programar, i com això tot ajuda també al pensament matemàtic. Un dels canvis que crec que és important seria més formació dels claustres, més formació dels mestres. Sí? Però jo crec que hi ha una altra part que crec que és molt important d'impulsar els canvis, que és impulsar els canvis de mentalitat dels mestres. Impulsar, diguem, idees com la que promovia Cotondana, que també és una altra cita d'aquestes importants que a nosaltres ens marca, que és el fet d'adonar-te que si t'atreveixes a ensenyar és que mai pots deixar d'aprendre, no? I jo crec que els canvis que impulsaria són difícils de preguntar, perquè per una banda, òbviament, demanaria a l'administració que posi tot el que té al seu abast per aconseguir que els mestres que volen es formen, però també crec que aquest canvi implicaria que els mestres han de ser molt més conscients que no poden viure tota la seva vida professional amb el que van aprendre en l'escola de magisteri. Per tant, seria aquest un dels elements. Un altre element que també crec que m'interessaria promocionar és fer més publicitat de materials de qualitat. No crec que n'hi hagi pocs materials de qualitat, crec que podria haver més, i sempre ens convidem entre professors a continuar elaborant materials de qualitat. Però crec que el problema no és que n'hi hagi pocs, sinó com el fem arribar a aquells mestres que no saben que aquests materials existeixen i que veuen en els materials més tradicionals els únics materials que el poden ajudar. Florence està fent molts materials molt bons, el Creamat els ve fent des de fa moltíssims anys, l'Enrich, els materials de Desmos, els materials del Peter Lee, hi ha moltíssims materials molt bons que crec que el que falta és una bona manera de publicitar-los, del que els mestres sàpiguen que aquests materials estan, que aquests materials recobreixen tot el currículum, perquè aquesta és una feina molt bona que va fer Creamat des de fa molts anys, que és l'ARC, que és un projecte de recobriment curricular, i és que per qualsevol cosa que tu vulguis portar a l'aula hi ha una bona tasca que està pensada per companys que està pensada i que està a l'abast, però la idea és com publicitar-la i com fer als mestres conscients de que val la pena l'esforç de preparar-la, val la pena l'esforç d'ir a comprar taronges un dia per anar a fer una classe, val la pena el fet de que si portes cubets encajables, muntar la classe i desmuntar-la te porta més temps que si només portes fitxes, que val la pena fer una sessió on els alumnes potser no estan tan silenciosos com fent una fitxa, on la posada en comú fa que tu t'hagis d'exprimir, diguem, les idees per veure com extreure el suc del que els alumnes han descobert. Tots aquests són esforços, però tot això val la pena. I publicitar més i encomanar més als mestres d'aquesta sensació de que val la pena
serien canvis, però veus que són molt eteris, o sigui, no hi ha una posició política, no hi ha diners, no hi ha fórmules màgiques per aconseguir aquests canvis, només continuar treballant i fent així la gota malaia, no? A veure si això ho aconseguim. Fa molts anys vaig anar a una conferència que feia, diguem, des de la pedagogia el Salvador Cardús, diguem, que va fer una cosa molt interessant i és que mostrava frases catastrofistes que mostraven que l'educació cada vegada va pitjor i li preguntava a la gent i quan penseu que s'havia fet aquesta frase i cada vegada era més antiga la frase. Aquesta és una sensació molt semblant a la que jo tinc quan els resultats diuen de la davallada. A veure, estem mesurant unes coses i potser els paràmetres en aquestes coses baixen, però jo estic segura que hi ha altres paràmetres que estan pujant i estem mirant només això. I de cap manera vull caure en la complaença de no fixar-me en això, diguem, no? Però no tinc aquesta sensació de que quan jo entro a l'aula els alumnes saben menys que abans. Potser saben menys coses memorístiques, diguem, però també saben moltes més coses del món, tenen més ganes de preguntar i això per què funciona i no com ho faig, diguem. Tinc molts indicadors d'èxit que crec que són una mica més intangibles i que la feina que tenim per davant, un dels reptes que tenim, que era una pregunta que m'havíeu fet en un altre moment, un dels reptes és mostrar més fora de les aules aquestes coses que són bones i que passen dintre de l'aula. Jo soc massa optimista, potser, però m'agrada perquè demà he d'anar a classe i crec que el deber que tenim amb la joventut és tenir una visió més positiva del que els depara, perquè si no, pobres, diguem, ser jove ha de ser molt difícil. Si els mestres i la societat li diem sempre que estan pitjor formats que abans i que tot, diguem, serà més difícil i que el món, diguem, se va en orris, diguem, crec que no és la feina d'un mestre. Hauria d'haver alumnes i hauria d'haver mestres amb ganes del que els seus alumnes aprenguin. I a vegades no n'hi ha prou amb les ganes del mestre, sinó que també hi ha d'haver alumnes que estiguin disposats a pensar i per això hem de trencar el mite aquell de que els alumnes van a classe de matemàtiques a imitar el seu professor. Però això no és una qüestió que sigui els alumnes d'avui no volen pensar, no. Nosaltres les hem portat aquesta idea de la imatge que tenen de les aules de matemàtica i per tant una de les primeres coses que hem de fer és aconseguir mestres que tinguin passió i que la demostren, alumnes que tinguin ganes de pensar. Sí? Aquests són els elements bàsics, però ha d'haver, diguem, tasques riques per fer, o sigui, ha d'haver un recobriment de tots aquests objectius que hem de complir curricularment cobert per tasques que facin aquests alumnes que descobreixen això, diguem, que els repti, que els desafiï, diguem, sí? Ha d'haver unes condicions edilícies bàsiques, diguem, no? Han d'estar còmodes, que si són 30 alumnes hi hagi lloc per moure's, per dir ara treballem en grups i que es puguin canviar i totes aquestes coses. Hi ha d'haver materials, ha d'haver fulls, ha d'haver ordinador com projector, ha d'haver cubets encajables, no en l'aula però sí que el puguis portar. Hi ha una sèrie de coses que jo m'imagino en l'aula ideal, però hi ha algunes d'aquestes coses que s'aconsegueixen amb diners, que crec que són les més fàcils, i altres coses que s'aconsegueixen amb molta feina, que va una mica de tot el que hem parlat, de canviar mentalitats de mestres, d'alumnes i, per tant, de la societat, perquè no canviarà cap d'elles per separat, han de canviar totes tres i, per tant, jo ho veig així.
crec que si hagués de donar consells a un company, a una mestra jove, però també diguem, a una mestra que vol deconstruir-se i canviar la seva pràctica, diguem, o transformar les seves aules, crec que els consells que li donaria els he dit en tota la conversa anterior, simplement els sintetitzo. És entendre que ha de continuar formant-se, sí, això és molt important, però també entendre que ha de mostrar passió pel que fa. I aquests dos se'ls ajunto en un sol consell, no oblidar-se mai que tu ets model pels teus alumnes. I per tant, els alumnes, si jo vull que els alumnes tinguin ganes d'aprendre, m'han de veure a mi que tinc ganes d'aprendre. M'han de veure a mi que les dic que el dissabte vaig anar a una jornada i vaig aprendre aquesta activitat i avui la porto, perquè han de veure que jo m'estic formant. Han de veure que jo llegeixo el diari i que porto una notícia del diari a l'aula. Han de veure que els escolto i que quan ells tenen una estratègia que jo no la tenia, l'aprenc i la incorporo. Totes aquestes coses crec que són molt, molt importants i per tant el resumiria amb el fet de que siguin conscients de que nosaltres som model dels alumnes que volem.